reforçar les mesures per prevenir i fer front als desnonaments. Amb aquest mandat ha sortit el govern municipal del plenari monogràfic per tractar aquesta problemàtica. I la principal mesura és ampliar el parc públic d'habitatge de lloguer social, una fórmula amb la qual el consistori subvenciona el lloguer de manera que la quota a pagar no superi el 30% dels ingressos de la família. La ciutat ha doblat el parc d'habitatge social en el darrer mandat, disposa de 2.248 habitatges destinats a lloguer social i l'objectiu és incorporar-ne 1.000 més en els propers dos anys. I un programa estructural d'aquesta mena, d'aquestes dimensions, no es soluciona en tres anys. Per tant, és cert, hem de fer molt més, però també és cert que quan parteixes de pràcticament zero és molt difícil que les coses, que els efectes es notin a la celeritat que el problema es va produint. L'oposició ha acusat el govern de destinar-hi pocs recursos i esforços. Tant el PP com el PSC han demanat mesures per evitar que hi hagi pisos buits a la ciutat. Què demana el nostre grup? Que s'apliquin les sancions a les entitats financeres que tenen pisos buits. Que s'apliquin ja. Que es faci la prospecció no només a Trinitat Vella, a Ciutat Meridiana i al Besòs, que es faci la detecció a tota la ciutat. I ara ens diuen, seguint el fil d'aquests pisos buits de les entitats financeres, que han detectat 398 pisos buits. Ara ho detecten, ara, quan saben vostès que aquesta realitat es podria haver detectat fa molt de temps. Unitat per Barcelona ha lamentat que els governs anteriors venguessin pisos i sòl públic i Iniciativa ha llançat aquesta demanda a l'alcalde. Els desnonaments són injustícia i dolor amb rostre, amb noms i cognoms. I avui només estan sent combatuts amb eficàcia pels veïns i les veïnes, per la PA i pel teixit social. Aquesta és avui la realitat, alcalde. Jo li demano que rectifiqui. Durant massa anys a l'Ajuntament hem anat venent pisos públics en lloc de destinar-los a lloguer i el resultat de tot això doncs, és aquesta manca estructural d'habitatge públic. Durant aquest mandat s'han dedicat 50 milions d'ajudes per garantir el dret a l'habitatge, de les quals s'han beneficiat prop de 40.000 famílies.